La setmana que ve hi ha ple municipal a Rubí i des del Partit Demòcrata fem dues propostes. La primera va en la línia de facilitar el dia a dia dels autònoms que treballen a la nostra ciutat i que especialment es mouen pel centre. Al centre la mobilitat està molt complicada, cada vegada hi ha menys places de zona blava i per tant el que proposem és un abonament anual de la zona blava per tots aquells autònoms perquè no hagin d'estar pendents de posar monedes, de recarregar amb el mòbil la zona blava i que puguin dedicar-se a fer la seva feina i d'aquesta manera agilitzar el seu dia a dia. Esperem que aquesta proposta tiri endavant. La següent moció que presentem és sumar-nos, fer d'altaveu de la iniciativa ciutadana Anem a 1000, que defensa apujar el salari mínim interprofessional a Catalunya i passar dels 655 euros mensuals que fixa a dia d'avui el govern de l'Estat a un salari mínim de més de 1.000 euros mensuals. D'aquesta manera ens aproparíem als estàndards europeus i garantiríem que la gent té més recursos econòmics, més capacitat d'adquisició i alhora faríem més eficient la prestació de serveis públics, els serveis públics del nostre país. Esperem que les dues mocions s'aprovin en aquest Ajuntament.